desembre confinats i estarem la tira. Amb tants casos confirmats, la tensió respira. Quan arriba l'Omicron, se'ns en va la merda al món. Que la PPP, que la CCC, que la P, que la C, que la PCR, o el dinar s'esguerra. Aquest Nadal de pau i amor, en queden les engrunes, perquè el cunyat que et cau tan gros és un antivacuna. I la dieta verd al nord no hi vol compartir oxigen si no li ensenya el passaport o porta un test d'antígens. Però si estan exhaurits! Se me'n fot, no és problema meu. Tu no passes a la porta. Concòrdia entre els germans, cantem amb una sola veu. Arribarem tots a les mans, sort que només podem ser 10. El sistema petarà si no anem amb compte. Els de dalt teniu molt clar que la gent és tonta. No enteneu com ha passat, no invertiu en sanitat. Heu tingut 2 anys, però ara tots són plans. Són 2 anys, tots són plans i del grup bombolla n'estem fins la por. Generació de merda us desitja... Unes bones festes! Polla! Home, no.